Pomodoro San Marzano del Agro Sarnese Nocerino DOP. Pomodoro San Marzano del Agro Sarnese Nocerino DOP. Ah, és no? Pomodoro. Tu, és un tomàquet, de tomàquet. El tomàquet aquest es diu San Marzano. Sí. De quin agro és, de quin campo és, o del Sarnese o Nocerino. Vale. I tot això és DOP. Val. Pomodoro San Marzano del Agro Sarnese Nocerino DOP. Pomodoro San Marzano del Agro Sarnese Nocerino DOP. Li falta ja una i que se li escapa, que és Sarnese, però va de puta mare. Sí, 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 sí. Eric, en un dels teus primers posts d'Instagram poses una frase d'un pizzaiolo que es diu Salvatore Santucci, que diu, en italià, vaig començar tot això com una broma, per passió, però em vaig enamorar del moviment de la pizza sobre el taulell. És així una mica per casualitat que comences la teva història d'amor amb la pizza? Jo crec que tots els pizzaiolos que venen de l'escola de Nàpoles, que s'han enamorat d'aquest tipus de pizza, ens passa una mica el mateix, que és que al principi et sorprèn molt els moviments, et sorprèn els pizzeros, lo ràpid que van, tot l'ecosistema que l'envolta, les aceiteres, el forn, la lenya, tots ens comencem enamorant com d'aquests detalls i al final tu vols formar part d'això i vols ser pizzero, i així és com comencen, jo crec que tots els que venen d'aquesta escola de pizzeros napolitanos. Parlem de la teva història personal. Neixes a Sant Quirze, al voltant de Sabadell, et formes en cuina, com t'introdueixes en el món de la pizza? D'on neix aquest amor? Mira, el món de la pizza em vaig introduir molt random, perquè jo personalment mai havia estat ficat en res de cuina i res d'això. Sempre m'havien molat altre tipus de coses, però mai m'havia ficat en cuina, vull dir, no, ni tampoc de família, és que ma mare cuini molt o res d'això, però mirant vídeos per YouTube em va començar a sortir tot el tema de la pizzeria napolitana, perquè tampoc tenia ninguna pizzeria napolitana perquè a prop. Van ser les cookies. Les cookies, l'algoritmo, com li vulguis dir. Molt bé. Em va recomanar com fer pizza napolitana a casa per un maestro que es diu David Civitiello, que és dels millors pizzeros de Nàpoles, i vaig veure aquell vídeo de com fer-la a casa i em va molar molt, perquè ja vaig començar a veure, vaig dir, hòstia. Però després vaig començar a mirar pizzeries de Nàpoles, els pizzeros i tot això, i va ser quan vaig dir, hòstia, això és molt èpic. O sigui, això em sembla molt real, em sembla molt èpic, i jo a casa vaig intentar cada cop anar fent la millor pizza que podia. Sí, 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 així va començar. I al principi la tastaven els teus amics i en algun moment determinat decideixes tenir un forn de pedra al pati de casa. Sí, com passa, sí, sí, això? Això quin és aquest procés? Això va ser molt random. Va ser al principi, teníem... O sigui, les feia aquí al forn de casa. Al forn de la cuina, sí, normal. Sí, al forn de la cuina, li ficaves una pedra reflectària d'aquestes perquè t'arribi tan... Perquè el problema sempre que tenim és el mateix, que és que la pizza napolitana necessita mínim 400 graus de temperatura. O sigui, si tu no tens un catxarro que t'arribi 400 graus, no ho pots fer. Vale. D'igual que tinguis els millors ingredients, d'igual tot. Necessites mínim 400 graus de catxarro. I al principi ho feia al forn de casa i tal. Però fotent-li pedra reflectària tal perquè arribés a les màximes temperatures del forn, ens el vam carregar el forn i tot, imagina't. Es va encendiar la cuina. No es va encendiar, però ja el forn ja va patar, va dir, no puc més perquè me l'esteu petant. I llavors vam dir, jo tenia pensat ficar-me un forn, no com aquest, aquest és molt professional, una cosa molt bàsica per començar aquí fora, perquè aquí això on ho veus, abans era una planta fea que hi havia aquí, eh? O sigui, aquí hem tret una pizzeria de la nada, aquí hi havia només una planta fea que tirava com un metro cap endavant. I fora la planta i dintre el forn. I clar, llavors jo li vaig dir a mi germana, mira, vull ficar un forn aquí petit, i em va dir, hòstia, i si fiquem un forn ben parit, de pedra i tal, però ja no sabia encara el calibre, i va dir, bueno, va. Llavors mi germana em va investigar aquest forn, tal, va trobar tres napolitanos que feien forns així, i el vam portar cap aquí a casa. De Nàpols, eh? De Nàpols, millor directe. Millor regal de Reis del Món. Va ser espectacular, o sigui, això és la semilla de tot, sí, brutal. Sí, sí. I així és com neix el Joco de l'Amore. Sí, que m'explicava una mica un restaurant clandestí, com funciona això. Sí, sí, així neix. O sigui, el tema va ser que va arribar aquest forn aquí, jo em vaig posar a fer pizzas amb els meus amics només, sense que vingués ningú. Venien aquí els meus amics, 5-6 amics, feien pizzas i tal. I després d'anar a Nàpoles a fer el curs, perquè vaig anar a... d'impàs vaig anar a Nàpoles a fer el curs de la Verace Pizza Napolitana, que és com una associació de 20 pizzeros que es van reunir en el seu moment, a 1980 o així es van reunir i van dir, hòstia, hem de salvaguardar que la gent que surt d'aquí dient que fa pizza napolitana, que la faci de veritat. Llavors era una escola que t'ensenyaven la base. Llavors quan vaig tornar ja tenia la base de pizza napolitana i ja començava a fer alguna cosa amb cara i ulls, vam dir això ho fèiem amb amics i vam dir, va, doncs, amics que visin amics, el que sigui, vam muntar aquí tres taules, fèiem per a llevar també,
i així va començar el tema. Així va començar el tema del Joco de l'Amore, que va durar 4 mesos, així. Sí, sí, això durant la pandèmia o abans? Quan es va acabar, una, o sigui, en plan, jo crec que va començar... O sigui, l'obertura del Joco de l'Amore com a tal era 27 de febrer, que a part era el meu cumple, oh. I de l'època aquesta de la pandèmia. I llavors, del 27 de febrer fins a l'1 de juliol ja vam parar, perquè ja m'anava cap a Nàpols i tal. Això, arriba un moment que marxes a Nàpols a estudiar seriosament per convertir-te en un pizzaiolo, no? Sí, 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 el tema va ser que jo vaig anar a fer el curs aquest de la Verace Pizza Napolitana, però el que em va passar és que em vaig quedar com amb l'espina d'haver treballat en pizzeria napolitana, que era el que jo volia fer. Jo anava a fer el curs, però a part del curs anava a estar 2 setmanes fent pràctiques a una pizzeria napolitana, però en aquell moment, com estava allò del virus i tal, no vaig poder-ho fer. Llavors em vaig quedar amb aquesta cosa d'hòstia, anar a Nàpolis a treballar. I tal qual vam tancar el Joco, jo em vaig anar a Nàpolis a buscar treball de pizzero allà. I el vas trobar? Bueno, com t'ho puc explicar, perquè el món de la pizza napolitana és molt difícil d'entendre per... O sigui, a Nàpolis ser pizzero és una cosa molt sèria, que sé que aquí pot semblar conya, no? Però a Nàpolis ser pizzero és una cosa molt sèria i que et cedeixin la taula perquè tu et puixis a sobre i facis una pizza és una cosa que és una barbaritat. O sigui, tu no pots arribar allà i en un moment trobes feina de pizzero. Llavors jo vaig arribar a Nàpolis, tenia pensat com una llista de pizzeries que eren els famosos que jo coneixia per vídeos i tal, i vaig anar a parlar amb ells. Hòstia, mira, que vinc de Barcelona, tal, que em vaig enamorar d'aquest mundillo, m'agradaria aquí treballar amb vosaltres, treballo tot el que faci falta, tal, sóc un apassionat del tema. Vaig parlar amb tots els famosos i mig marejant-me i tal, però al final no va poder ser. Hòstia, jo ja vaig dir, hòstia, què faig, perquè havia parlat amb tots i no podia ser, però jo anava tirant currículums, anava a totes les pizzeries, cada dia feia una prova, una pizzeria diferent, anava a la prova i em deien que no, perquè... Perquè havies de tenir sang napolitana. Clar, és, per començar entres i ets espanyol i dius, bueno, ja entres fatal, hòstia, un espanyol no pot fer la pizza i tal, perquè és que la pizza napolitana està molt, molt connectada amb la manera que tenen de ser aquesta gent, llavors sembla que una persona de fora no ho pugui fer igual que ells, perquè la pizza napolitana és estrès, és ràpid, és desordenat, saps? Llavors a ells els costa molt d'entendre que pugui arribar algú d'Espanya amb aquesta mentalitat i aprendre-se com ells, perquè ells es creuen que és algo que porten a la sang, a part que ells són molt místics i tal, saps? I bueno, així vaig parlar amb tots els famosos, em van dir que no, i al final em va sortir una pizzeria cutríssima al costat de l'aeroport, que un contacte que tenia allà, un hornero, em va dir, hòstia, mira, allà ves perquè t'agafaran sí o sí, no et faran ni prova, et diran, tira cap endavant. Llavors jo vaig anar allà i efectivament no em van fer ni prova, no van veure si s'havia agafat la pala ni res, em van dir, et pillem. I allà, bàsicament, jo el que feia, vaig estar un mes allà, netejar plats tot el dia i de tant en tant em donaven la pala. Hòstia, doncs mira, doncs tal. I allà va ser que vaig aprendre a manejar un forn d'aquest calibre, perquè aquest forn és més petit i tal. I allà vaig aprendre a manejar aquell forn. Sí, sí, això va ser un mes així. Ells són la família Mòquia? No, aquesta és la part túrbia de la història. La part túrbia, com puja aquesta història? Clar, la part túrbia te l'acabo d'explicar, vale? Som-hi. Llavors, quan es va acabar la part túrbia, jo vaig entrar a aquesta pizzeria, que era cutríssima i tal, però per lo menos em va servir per anar amb un forn de lenya bé. I després jo sabia que entrava allà, feia 4 setmanes i m'anava, jo ho sabia, ho tenia claríssim, perquè no tenia cap sentit que jo estigués allà. Tu pensa que jo estava aquí, al Joco de l'Amore, que teníem això ple cada dissabte, que tothom estava superfeliç, que hòstia, quina pizza, què tal, i de cop estava netejant plats a una pizzeria... Pagant de... un lloguer a Nàpols... Clar, i... no, tot de dir, hòstia, què conya... De moments de pensar, bueno, potser és que sóc gilipolles o alguna cosa, perquè no té cap mena de sentit fer això. I llavors, tal qual vaig acabar amb aquesta pizzeria, em vaig tornar a posar a buscar, i ara ja anava més segur, perquè ara ja em manejava en un forn. I vaig començar a buscar, continuava moltes pizzeries dient que no, però al final vaig arribar a aquesta, al Terrazzo, de la família Mòquia, vaig arribar allà i vaig començar a fer la prova i el Roberto, que és el meu maestro, em va dir, mira, no, tu no, et falta agilitat, vas lent, no ens interesses, tal. Llavors jo li vaig dir, hòstia, però dona'm una oportunitat, tal, vinc aquí el dissabte, i ja veuràs que vaig ràpid, ja veuràs què tal. Bueno, vale, va, vens el dissabte a veure què passa, que el dissabte és el dia que es lia. I jo ja era la meva última oportunitat, jo ja havia parlat amb totes les pizzeries, portava 3 mesos allà, i va ser en plan, mira, si aquests em diuen que no, a més que haig de plantejar-me què estic fent, estava perdent molt el temps. I no feia pinta que ningú em anés a pillar.
Bueno, amb això, que entre abans d'anar el dissabte, parlant amb el Roberto pel mòbil de, hòstia, a quina hora vinc, a les 6, a les 5 i mitja, no sé què tal, els napolitanos són molt així. Va dir, lascia stare, ciao. Deixa-ho estar, adeu. Només perquè jo li vaig preguntar, hòstia, però a les 6 o a les 6 i mitja, que m'has dit tu, el primer cop m'has dit a les 6 i després a les 6 i mitja, lascia stare, ciao. I vaig dir, hòstia, llavors li vaig enviar un missatge, li vaig dir, hòstia, Roberto, que em sap molt malament, que volia saber l'hora per arribar a l'hora i tal, tenia moltes ganes de treballar amb vosaltres, tal, no sé què, i no em va respondre. I tu hi vas anar igualment. Això va ser el dijous, jo crec, no? El dijous va passar això. I llavors, hòstia, no em va respondre, i llavors vaig dir, hòstia. Llavors, el dia següent, em persono ja pel matí, perquè no podia parlar amb ell, perquè no em responia, em persono pel matí i li dic, tio, que ens hem malentès, que tal, que de veritat que vull treballar amb vosaltres, tal. I llavors em va dir, bueno, vale, va, doncs vine el dissabte. Perquè et vegis que en un moment et diuen que no, en un moment ets un cabron, saps? Vale. Vale, llavors vaig el dissabte, i el dissabte el terratxo està molt guapo perquè tenen dos forns i només els obren els dos el dissabte, perquè dos forns és vamos, és per, pots fer moltíssimes pizzas. Pensa que ja el dissabte al terratxo podíem arribar a fer 600 pizzas en 2 hores, eh? Wow. Vull dir, una barbaritat. I allà em foto el dissabte en el forn que treballa menys, perquè hi ha dos forns, un que treballa molt i un que treballa menys. Em fico el que treballa menys, però bueno, en aquell moment per mi estava sent una barbaritat. Fi, al principi, bueno, tembleques, tal, no sé què, però al final, no sé com, em vaig inspirar i vaig donar la talla aquella nit, que va ser el que... Sí. I bueno, aquella nit super èpica per mi, o sigui, aquella nit la recordo com una epicitat de veure ja tota la gent estressadíssima, anant ràpid, tal, vull dir, va ser molt èpic. I vaig treballar aquella nit, vaig donar la talla i el Roberto em va dir, vale, va, doncs el dilluns comences. Sí, llavors em vaig quedar allà a treballar. I quant de temps hi vas estar? Allà treballant vaig estar 5 mesos, crec, sí, 5 mesos o 4 i mig o alguna cosa així, però pensa que era tot el dia, o sigui... treballes de dilluns, o sigui, 6 dies a la setmana, tot el dia. Llavors em va curtir moltíssim a mi treballar allà. I et vas guanyar el cor de la família? Sí, al principi va costar. O sigui, a part, ara quan parlo amb el Roberto sempre m'ho diu, que el primer mes amb el Roberto no ens parlàvem molt, tal. Jo quan tornava a casa li deia a la Clara, la meva nòvia, li deia, hòstia, és que la pizzeria m'agrada molt i tal, però és que el pizzero és molt serio, però és que el Roberto al principi sembla molt serio. O sigui, pensa que el primer que em va dir el Roberto a mi quan vaig anar allà va ser, hòstia, tu has fet el curs de la Verace Pizza Napolitana, no? I jo li dic, sí, he fet el curs. I diu, quant va costar? Dic, 1.500. I em diu, tu realment ets molt tonto. Això és el primer que et diu el Roberto. Llavors el Roberto és una mica així i al principi tot ho fas malament i ets un inútil i ets un tal. Però a poc a poc, saps, et vas fent amic i al final ens vam fer molt amics. Sí. Bueno, tant d'ell com de l'Antonio, que és el pare. Uh-huh. Sí. Acabes després de 6 mesos allà i decideixes tornar cap a Barcelona. Amb el somni, ara sí, de muntar una pizzeria sèria a la ciutat. Sí. Ens has ensenyat per xarxes que hi ha unes quantes coses que ja teniu el local, i ja heu començat la construcció. Què ens pots explicar, així, en primícia, de la pizzeria? On serà? Què tindreu a la carta? Com es planteja el projecte? A veure, en primícia et puc explicar, que no sé si està en primícia, però bueno, que està a Sabadell, vale, la zona del centre, que hem apostat per una carta molt autèntica napolitana, sense anar-nos a, diguéssim, a apropar-la al tipus de pizza que demana la gent aquí. Realment hem anat molt en sèrio amb el que s'ha de fer. Tindrem una carta de margarites, que tindrem 7-8 margarites diferents, que és la que jo crec que és la pizza perfecta. I és una pizzeria de veritat simple, però és pizzeria i ja està. En primícia, què més et puc dir? En primícia, així que et pugui impactar. En primícia et puc dir que la inauguració serà espectacular, perquè estem preparant una cosa molt impactant, que òbviament esteu invitats, que ja veureu que ho està preparant més germana. Vale. No, és que no puc dir res. Es que, ja està, no? Ah, vale, és veritat. Som-hi. Bueno, en primícia també et puc dir una altra cosa. Estic dient moltes primícies en aquesta entrevista. El nom de la pizzeria no serà aquest d'aquí, que aquest nom m'encanta, el Joco de l'Amore. És espectacular. Preciós. Però jo vull que el Joco de l'Amore sempre sigui això. I el nou nom de la pizzeria veureu que sorprendrà i serà desvelat a la inauguració. Ja està, només ens diràs això. A la inauguració desvelarem el nom amb una... No sé si puc dir la manera de comunicar... amb un documental que estem preparant.
amb un documental que estem preparant que la veritat que pot sorprendre. Brutal. Sí, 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 sí. Perquè l'audiovisual ha anat lligat moltíssim al vostre projecte. Quan vas tornar de Nàpols vas decidir començar a documentar el procés de construcció de la teva pizzeria i amb això vas començar a penjar xarxes, vídeos de, sí, sobre la història de les pizzas, sobre ingredients, sobre el procés de construir la pizzeria. Us, sí, esperàveu, sí, el que ha passat, que ha explotat infinitament a les xarxes? No ens esperàvem això, aquest calibre no ens l'esperàvem, la veritat és que no, però sí que és veritat que anàvem molt conscienciats de lo que anàvem a fer, perquè bueno, es van connectar moltes coses. El primer de tot és que a Nàpols és més important la figura del pizzero que el nom de la pizzeria. O sigui, tu vas a una pizzeria i ficaria, imagina't, el Joco de la Mora allà en petit, però ficaria Eric Ayala ben gran, perquè és molt important la figura del pizzero allà. Tu no pots obrir una pizzeria sense un pizzero que és la persona que gestiona allò. Tothom ha de saber qui és, no? Per tant, sabíem que aquí havíem de fer el mateix i s'havia de parlar d'Eric Ayala independentment de la pizzeria. Després, que el tema de la marca personal, independentment de la pizzeria, sempre m'ha agradat molt i crec que és l'estratègia ara a seguir. I el més important va ser que, clar, tot això ho tenia jo a la ment, però no hi havia manera de materialitzar-ho. Però mi germana justament ha estudiat això, ha treballat d'això, d'audiovisual, i va sempre, li vaig dir, mira, hem de fer això, et sembla bé, tal, i mi germana va anar a muerte, i ha sigut la que ha fet màgia perquè tot això passi. Sí, sí. Per tant, Eric i Ingrid, heu fet el còctel perfecte. Sí, per... sí, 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 sí. Teniu llista d'espera ja de gent que vulgui venir a menjar al restaurant o us estan menjant pels comentaris, o sigui, una mica? Bueno, això és mi germana que ho gestiona, però mi germana sí que comença a estar una mica farta del calibre de penya que li està apretant. Home, espavileu, però, bueno, espavileu. Però inclús enviant mails de dir, hòstia, és que, sisplau, puc venir d'alguna manera aquí, tal, sobornos, qualsevol tipus de cosa, està rebent mi germana. Accepteu-los, accepteu. Ja, però si no poder... És que si començo a entrar gent aquí a casa meva, es lia, eh? És veritat. Calendari, quan s'obrirà la pizzeria? El teniu tancat? És que fins ara no he dit fetge perquè el que em passa és que no t'ho puc dir perquè és que et dic una. És que si ara digués una i de cop passés algú molt hardcore, clar, i els obrers em liessin i tal, clar, i fos 2 mesos més tard... Però estem parlant d'aquí un any o estem parlant d'aquí 5 mesos? No, estem parlant de que 2023 sobre segur. 2023. Sobre segur. Em va bé aquest titular. 2023, pots ficar-lo d'un TikTok després i li fas... Només dient això, la pizzeria sobre el 2023 i ja està. La pizzeria és el 2023, perfecte. Ja és un bon TikTok, sí, sí, sí. Parlem de pizzas una estona. Una pregunta molt bàsica. Què diferencia la pizza napolitana de tota la resta de pizzas que veiem? Parlaves de foc molt fort, parlaves d'ingredients amb denominació d'origen... Vale. A veure, si ens posem molt... És que a veure, com t'ho puc explicar? Perquè jo no m'explico molt bé. Sí, home, sí. A veure, la pizza napolitana és la pizza, ¿vale? O sigui, és el que es va crear com a pizza. La pizza era jo. Què va passar? Va néixer a Nàpols, ¿vale? La pizza. Què va passar? Que se'n van anant a diferents parts d'Itàlia, després d'Estats Units, Europa, es van anar movent pel món. Mm-hmm. El producte real és pizza napolitana, que és el que farem aquí, i es van anant a diferents parts del món perquè es veu que el producte va bé, no? Cada part del món l'ha adaptat al seu estil, a com és el poble, a com és tal... Tu no pots fer pizza napolitana, o sigui, no podem pretendre que la pizza napolitana, quan se n'és a Alemanya, la fessin igual, perquè és que Alemanya pensa molt diferent que els napolitanos. Per tant, seria absurd, ho faran molt més organitzat, ho faran tal. A nivell de concepte és això. A nivell, si et fots tècnic, la pizza napolitana, almenys sí que ho diferencia molt ràpid, és que o sigui, necessites una temperatura mínim de 400 graus, preferiblement en forn de llenya. Els ingredients han de ser uns en concret, és a dir, o sigui, pots utilitzar diferents tipus de tomàquet, San Marzano, tens el Pienolo, tens Corbarino, diferents tipus de tomàquets que són tots de la zona de campanya, Fior di Latte també ha de ser de Monti Lattari, o sigui, els ingredients han de ser d'uns llocs en concret, i llavors el tema de la massa, que és una mica més hidratada que les masses per fer pizza romana o per fer altre tipus de pizzas. Busquem una mica més d'hidratació perquè així el bord ens quedi més airejat i tal. Sí, sí, sí. Així posant-me tècnic. Molt bé. Sempre ens parles d'ingredients superespecífics, que no sé repetir-ne cap nom, però tots acaben amb DOP, que vol dir denominació d'origen protegida, oi que sí? Sí, la majoria sí. Vale. Sí. Per què és tan important la denominació d'origen dels ingredients? A veure, és l'única manera d'assegurar-te, o sigui, el DOP t'assegura que el tomàquet és d'una regió en concret, és a dir, bueno, per exemple, els tomàquets, que és el meu ingredient preferit,
canvia molt, o sigui, tu pots, la mateixa semilla en terrenys diferents canvia molt, vale? Per exemple, jo m'agraden molt els tomàquets d'Itàlia, diversos tipus, i per exemple vaig agafar semilles de San Marzano, che è San Marzano della Grossa Arnese Nocerino Dop, i els vaig plantar aquí a casa, i vaig plantar 60 tomateres aquí a casa, i vaig dir, uah, ara trauré Pomodoro San Marzano della Grossa Arnese Nocerino Dop, vale? És que ho fas expressament, oi que sí? El San Marzano torna, de la Grossa Arnese Nocerino Dop. A veure, el Pomodoro San Marzano della Grossa Arnese Nocerino Dop. Jo m'agrada molt el tomàquet, no? I vaig dir, hòstia, m'agrada molt aquest tomàquet, tinc un jardí aquí. Vaig plantar 60 tomateres de Pomodoro San Marzano della Grossa Arnese Nocerino Dop, vale? Però en aquest cas no era della Grossa Arnese Nocerino Dop, era Pomodoro San Marzano, vale? Que jo estava plantant a mi casa, i va sortir un tomàquet, la forma bastant similar, a simple vista tal, però és que els dos sabors eren completament diferents. Llavors allà ja vaig aprendre que el tomàquet a mi em va ensenyar que és més important el terreny que la semilla, saps? Llavors vaig entendre la importància del dop. O sigui, no cal que fiqui dop al final, però simplement que tu saps que el productor ho planta allà i saps que allà surt aquell tipus de producte, no? Pues això és el que intento, sobretot amb els tomàquets i amb altre tipus d'ingredients, que és important d'on són, és més important d'on són que la semilla, no sé si m'he explicat el que et vull dir. Sí. Llavors, el dop com a tal és una cosa de la Unió Europea i tal, no cal que fiqui dop, vale? Simplement si tu saps que el teu productor, que el coneixes, ho planta allà, doncs tu ja saps que jo surt d'allà, però el dop t'assegura que jo és d'allà, saps? I tu tot això ho descobreixes perquè rebusques i investigues productors petits, napolitans o italians que fan... Com trobes tots aquests ingredients tan específics i els portes aquí a Barcelona? Mira, els ingredients principals, que diguéssim que són la fiordilate, el pieno, el San Marzano, tots aquests, a la mínima que t'has fet la base de la pizza napolitana, o sigui, a la mínima que has estudiat una mica, per exemple, en el curs, tot això ja ho aprens, diguéssim, el pienolo, el corbarino, el San Marzano, fior di latte, mozzarella di bufala, tots aquests te'ls aprens perquè és el primer que aprens, però després hi ha tots els altres ingredients, rotllo salami de Mugnano del Cardinale, salsitxa rosa di Castelpoto, els aprenc de diverses maneres. Una, mirant pizzeros napolitanos que m'agraden, quin tipus d'ingredients utilitzen. Hòstia, aquest està utilitzant salsitxa rosa de Castelpoto, a veure què és això. Busco, miro vídeos del productor. Hòstia, mola, no mola, em cauen bé, no em cauen bé. Els vaig a veure allà i si els tios em cauen bé, el producte és bo, els hi pillo, saps? I així, o sigui, com buscant molt, saps? Buscant molt tipus de productes. Ara, per exemple, d'aquí un mes me'n vaig a Nàpoles, doncs tinc un tomate fichao que segurament vull anar-lo a veure a veure si realment és impactant. De moment no l'he provat, però diuen que és un que és molt dolç, que tal, els tios m'han caigut bé, la zona m'ha semblat real, vaig a veure a veure què passa i així vaig descobrint-los. Sí, sí, sí. T'he fet les dues pizzas aquí de la tradició napolitana. Això és la història de Nàpoles. Per aquí tenim marinara, que és tot aroma, i aquí tenim margarita, que és l'única pizza perfecta que existeix. Ara les provem. Quina pinta. Em deixes fer-te una pregunta, però abans que les provem. És la sorpresa aquella. És la pregunta sorpresa. Tipo, estan hypejat, a veure què és el que passa. Menges mai pizzas de casa Tarradellas? Hòstia, Volta, t'haig de dir que m'ha decepcionat, eh? Sí. I deixi la merda! No, m'ho creu? Era aquesta. Era aquesta. Hòstia puta, hòstia, m'estava esperant un nivell de pregunta, però boníssima. Jo t'he avisat que era tontíssima, Vale, no, aquesta l'ha fet molts cops. És que pensa, uah, s'haurà encorrat una pregunta que serà... Que no m'han fet mai, saps? Aquesta és que dius, uah... No, a dia d'avui casa Tarradellas no menjo, perquè només menjo aquest tipus de pizzas, no menjo casa Tarradellas. Quan era petit menjava molt, sí, però ara ja no.
decepcionant, aquesta última pregunta. Hòstia. Que és la millor entrevista que t'havies fet. La veritat és que m'estava molant molt, però aquest final és com que em deixa una mica el cuerpo regirado. No, vols improvisar una altra? No. Estàs a temps d'improvisar una superpregunta. No, però no d'igual, s'ha de tancar així. Tu, com... Ha sigut crudo i ja està. Ja està, és la vida. Ho arreglem amb una bona pizza. Va, t'arreglo dient com t'has de menjar la pizza, vale? Som-hi, com? Primer, tallem en quatre trossos, vale? I després, fiques el dit aquí al mig, fiques així, aixeques. Si la part de davant se't cau perquè a vegades passa perquè és molt fina, ho pots tirar cap endintre, vale? Així, ho pots tirar cap endintre. I ara fas un muerto, ves amb cuidado perquè salpica per tot arreu, ha de sobre el plat. Ara et menges aquest tros, quan te l'acabes et menges al borde. Oh, que bo està ara! Oh, que bo està ara! Llavors, és molt important, el primer muerto serà el més bèstia que et fotràs, perquè ja no tindràs fins al pròxim cop que no vinguis a la pizzeria, aquest muerto és el més impactant. Llavors, el primer, és important que te'l prenguis molt en sèrio, no parlis amb la gent, no tal, et fots el primer tros. T'acabes el primer tros i et menges al borde del primer tros. Si t'avorreix molt perquè és molt pa, molta història, pots sucar una mica del primer tros amb una mica de tomàquet, o si té altres ingredients agafar una mica tipsi i tal, no? I després tornes a començar un altre tros. Però no em feu la tonteria de menjar-vos tota la pizza i després els bordes, no. Perquè això és un pal. Menges tota la pizza i després tot de pa. El borde serveix per tornar al hype. Em faràs cas a partir d'ara. Et faré cas sempre. Et faré cas sempre. Doncs ja està, llavors t'ho has passat bé aquí. M'ho he passat molt bé. Moltes gràcies per l'entrevista i esperem el següent muerdo a la vostra pizzeria. No, no, gràcies per l'entrevista. Tu, que semblava que era jo l'entrevista, no? semblava que era jo que t'he fet l'entrevista. A veure, fem un altre final, perquè semblava que... Tu dones les gràcies sempre a la gent. Ah, tu dones les gràcies per l'entrevista. Perquè ens has rebut a casa, ens has posat pizzas. No, no, gràcies a vosaltres, de veritat. La veritat que ha sigut molt bona entrevista, fins al punt final que l'has cagat ja, però ho ha fet molt bé. Molt bé, ho entomo, milloraré, t'ho prometo. Aquesta que m'ha fet la meva vida, la Laura. Pizzas napolitanes, de veritat.